Neil, avui. Goldie, Torra, començo les maniobres. Podem aterrar? Ajuda, Xanguet! No me'n recordo de res. Ho he dit als lloros i ells ho saben. Però, Uliana, fill meu, que només saps dir això. Què acabes de dir? Vista, vista, som els Cubobol. Vespa! Senyor Cordills, senyor Cordills. El tap a l'aixeta, eh? Oi, oi, oi! Fes veure que no la veu! Joana, saps quina cançó cantàvem? Anys i anys, per molts anys, a la una, a les dues, a les tres, per molts anys, super tres! Ho fas amb mi? Piu! Super tres, super tres! He sortit a prendre el sol i sabeu què m'he trobat? Un, dos, tres, són tres bessones! Ca-me! No pot ser. Bestiota! No, ara aquest no, sisplau. Tomati, tomati. Tenim una entrega especial. Un Petrifax! A veure si el trobo... Mita! Amb el paper reciclat. Paper reciclat. Això és pels pobres. No em barrufa, això! Els petits canvis són poderosos. Una abraçada! Vigileu, eh? Maleïns mocosos! A poc a poc. L'has d'aguantar sota la xella! Això no ha sigut un accident. Oliva de llana és el meu amic. Això és el canal 3XL. Pedro Duque, muy buenos días desde la Tierra. Ja podreu sortir, ni que sigui una estoneta, al carrer. Un carrer que serà molt diferent del que estem acostumats. No ens hem d'espantar. Per intentar trobar solucions a la crisi climàtica. Creus que posem a Tito? No? Tito, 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 Tito. Mira, pinya. Era així de petit. Que comenci el random! Qui mana aquí sóc jo! Adéu! Adéu, fins la propera!